Una nit de lluna plena tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Avui en terres de França i demà més lluny, potser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somiu completa. No sé per què faig això, però és igual. La colla de Sabadell ja la tenim organitzada a dintre en el bibliobús, que el van i llavors no sabem on exactament van recollir el Lluís Montanyà, que era un crític que plagiava, o sigui, copiava articles en francès i els passava al català i els van descobrir i els van publicar alguna a la revista de Catalunya i es van quedar tots molt esparverats amb aquesta, es van enfadar molt, però bé, també va anar amb el bibliobús i formava part de la Comissió de Relacions Exteriors, era el cap de Relacions Interiors, perdó, exteriors també hi era, però el cap era el Trabal i bé. Qui va descobrir que plagiava, que va plagiar un article? L'Armand Obiols. L'Armand Obiols, evidentment. La colla de Sabadell. Sí. Hem trobat això, de La Mirada, que és notícia bibliogràfica d'Armand Obiols. I vull dir una cosa, perquè fa 40 anys una coneguda em va dir que hi havia un escriptor que no havia escrit mai res, només una frase. I la frase era: tocava el clàxon amb molt sentiment. Ja, que bo. 40 anys amb la frase aquí. I sospitant, no serà el Raimon Obiols? No serà l'Armand Obiols? I sí, m'he quedat quan el Joan Oliver ho diu. També escriu alguns poemes i l'Armand Obiols era una persona, ja que en parlem ara, molt intel·lectual, amb molt sentit crític i molt aquelles persones que volen que sigui tot tan perfecte que al final no va arribar a produir res, quasi bé res. I es va dedicar a fer una mica d'assessor o coachman, que dirien ara, primer del Trabal i després d'una altra persona. Sí. I l'altra que he deixat pel final, però no perquè no sigui important, és la Mercè Rodoreda. Ah! La Mercè Rodoreda, que era tot un personatge que ja era coneguda, que tenia una vida sentimental una mica complicada i una infància insòlita, des d'una infància insòlita, perquè no va anar, va viure en una caseta, amb flors, educada per l'avi, no va anar a l'escola, tota una sèrie de coses. Sí.
I després, a part de la infància insòlita, l'adolescència també complicada, amb un oncle que ve d'Amèrica i amb qui es casa, que no el vol, després totes les seves històries. Sí. I ja comença a escriure abans de la guerra. Sí. I li havien publicat a l'Home, i publiquen a l'Home durant la guerra. I 3 novel·les d'abans que ella diu que no... Que no en vol Com es saber. diu això? Que no en vol saber res. La tal Marta Nadal, que igual la recordeu perquè va fer un coffee table book de foc i de seda, amb fotografies de l'Antoni Bernat i altres, però els del Toni Bernat són espectaculars, ha escrit això. Mercè Rodoreda, escriptora d'una personalitat enormement seductora i amb una trajectòria vital gairebé tan novel·lesca com la d'algunes de les seves heroïnes de ficció. Estic d'acord. Per això diem una sèrie hi ha, una pel·lícula hi ha, un videojoc hi ha, el que vulgueu. Ara que la seva personalitat era... A mi sí, a mi em sedueix. A tu em fa sí. por, em fa por, A tu sí, però no tots els seus contemporanis, no, hi havia que Això és el que té una persona extraordinària. No, que si no seria mediocre. Seria perquè el seu riure els posava molt nerviosos. Sí, doncs Coma ha esdevingut un dels autors, aquesta parla en masculí, més universals de la literatura catalana. Vale? Bla, bla, bla. Darrere l'aparent fragilitat de Rodoreda, sí, això és veritat, s'amagava la duresa d'una vida plena de vivències difícils, tant en l'àmbit personal com en l'històric. La vida d'una dona molt gelosa de la intimitat, secreta, no sé aquesta coma que hi fa aquí, però és igual. Potser com la seva obra, d'aparença senzilla però carregada d'un gran poder de vocació, d'una gran complexitat simbòlica i d'una depurada tècnica narrativa i de llenguatge. Molt bé. Marta Nadal, ja et vindrem a conèixer. Ens regalem coses. Això és les memòries del germà de l'Anna Murià, el Jordi Murià, que tenia 18 anys, 16. Perdó, 16. Que el podia a la Quinta del Biberón, i ell, ja. Se'n va anar, normal. Molt interessant, a més des del punt de vista d'una persona jove que no està massa ficada en aquest món. Llavors et descriu aquesta és d'aquella manera, l'altra és l'altra. Sí. I estaven escrits a màquina a l'arxiu de l'Anna Murià. I aquí els tinc. Després es van publicar en forma de llibret, La família, a Mèxic. I després jo ara, he estat uns dies a Tolosa i he anat, he vist els carrers a la Maison des Étudiants i a part d'això la Gare, el Canal du Midi, la Garona, els llocs per on segurament per on deia el gas que es passejava. No ho he vist tot tampoc perquè ha estat molt poc. Llavors aquí a Tolosa m'ha fet adonar molt de la importància de Tolosa perquè era la capital de l'exili republicà. I han fet un circuit de Toulouse, capital de l'exili republicà espanyol. I va haver-hi, clar, i hi havia, perquè després a partir d'això se'm va acudir que podíem mirar què deien els diaris de Tolosa. Que hi ha un que la Dépêche és el diari de Tolosa, que ja n'hi havia des dels 1800 o de no sé quan, hi ha la Dépêche. I aquestes coses fantàstiques d'ara es pot trobar en línia i vaig entrar i la paraula esborronar torno a fer-la servir. Perquè no sé per què, però veure un diari francès que a Barcelona bombardejada tota la nit, l'estan arribant, s'està lluitant, entrent a Barcelona, estan mirant si es fa una treva, que jo, esclar, ja ho sabia, però sí que estaven intentant, estan arribant tots els refugiats, què se n'ha de fer.